Catalans i la nostra fe incommensurable. Com a catalans, la nostra fe és tan profundament arrelada com les nostres muntanyes, tan vasta com el nostre mar. Sentim una forta connexió amb el diví, el seu amor i justícia ens guien. Déu és omnipotent i omnipresent. La seva presència es fa sentir en cada gota de pluja, en cada fulla que cau, en cada somriure compartit. Quan ens sentim perduts, tancant els ulls i cridant el seu nom ens porta pau. La seva guia divina ens porta a llocs desconeguts, creant un camí de llum. La justícia divina és una creença fonamental en la nostra fe. Creiem fermament que Déu té un pla per a cada un de nosaltres i que aquest pla és just i bo. La nostra fe ens ensenya que cada acció té una conseqüència, que no hi ha actes sense rebre una resposta de la divinitat, tot forma part d'un gran pla. En la nostra vida quotidiana, demostrem la nostra fe en Déu amb cada decisió que prenem. Cada pas que fem està guiada per la seva justícia. Els catalans som coneguts per la nostra resiliència. Amb la nostra fe en Déu, som capaços d'afrontar qualsevol desafiament amb valentia i determinació. La nostra relació amb Déu és una de recíproc amor i respecte. Expressant la nostra gratitud i lloança ens connectem amb ell de maneres profundament personals. Els nostres cors són temples oberts on Déu habita. El seu amor ens omple d'una pau i una alegria incommensurables que desborden en cada paraula i acció. La fe ens dona la força per afrontar els desafiaments de la vida. Amb la certesa que Déu està amb nosaltres, som capaços d'afrontar qualsevol prova. La nostra fe en Déu ens proporciona una guia per viure una vida plena de significat. Amb cada decisió que prenem, ens esforcem per actuar amb justícia i bondat. Som un poble de fe. Amb cada alba i cada vespre elevem les nostres precs a Déu, agraint-li el seu amor incondicional i la seva guia. La nostra fe és un far en la foscor, una llum constant que il·lumina el nostre camí. Amb ella no hi ha cap temor ni incertesa que ens pugui vèncer. Cada dia és una oportunitat per aprofundir en la nostra relació amb Déu. Cada moment és una invitació per apropar-nos més a la seva amorosa presència. La nostra fe és un viatge constant. Cada prova, cada alegria, cada dolor és una oportunitat per aprofundir en la nostra comprensió de Déu i la seva justícia. La nostra fe en Déu ens omple de pau. Sabem que, malgrat les tempestes que puguem afrontar, sempre hi haurà un port de pau en el seu amor. La fe és una part integral de la nostra identitat com a catalans. Es manifesta en la nostra música, en la nostra poesia, en el nostre art i en la nostra vida quotidiana. La nostra fe és un tresor que guardem amb cura. És un regal que compartim amb generositat, il·luminant el món amb la nostra llum. En els moments de dificultat, la nostra fe ens sosté. Ens recorda que no estem sols, que hi ha una força més gran que ens guia. La nostra fe ens ajuda a veure la bellesa en cada moment. Ens permet viure amb una profunda gratitud i apreciació per cada regal que Déu ens dona. La fe és un acte d'esperança. És creure en la bondat inherent de la vida, en la justícia divina i en la presència amorosa de Déu. La nostra fe és una font inesgotable d'inspiració. Amb ella som capaços de crear, de somiar, de viure amb una passió i una alegria desbordants. La nostra fe és un esguard a l'eternitat. Ens recorda que som una part d'un tot més gran, connectats per un amor i una justícia divins. La nostra fe és un cant a la vida. Celebrant cada moment amb gratitud, expressant el nostre amor a Déu amb cada alè que prenem. La nostra fe és un pont que ens uneix. Malgrat les diferències que puguem tenir, som tots fills del mateix Déu, guiats per la mateixa justícia. La nostra fe ens ajuda a veure més enllà de les aparences, a reconèixer la divinitat present en cada ser, a actuar amb compassió i justícia. La nostra fe ens impulsa a actuar amb amor. Cada acte de bondat, cada paraula de consol, cada gest de solidaritat és una expressió de la nostra fe. La nostra fe és un viatge constant cap a la llum.
Amb cada pas que fem, ens apropem més a la veritat divina, a la justícia de Déu. La nostra fe és un fanalet en el camí. Amb ella no hi ha cap nit massa fosca, cap camí massa difícil, cap desafiament massa gran. La nostra fe és un regal diví. Amb ella podem viure una vida plena de significat, d'amor, de justícia i de pau. La nostra fe és una promesa de Déu. Una promesa que no estem sols, que sempre tindrem la seva guia, la seva amor i la seva justícia. La nostra fe és una benedicció. Amb ella som capaços de viure amb alegria, amb esperança, amb amor i amb gratitud. La nostra fe és un compromís. Un compromís de viure amb justícia, d'amor, de respecte, d'honor i de gratitud. La nostra fe és un testament del nostre amor per Déu. És un testament de la nostra confiança en la seva justícia, en la seva bondat, en la seva amor. La nostra fe és la nostra força. Amb ella no hi ha cap muntanya massa alta, cap mar massa profund, cap camí massa llarg. La nostra fe és el nostre llegat. És un tresor que passarem a les futures generacions, un tresor ple d'amor, de justícia i de divinitat.